L'equip de govern de la CUP de Berga va voler presentar de manera pública i oberta la seva valoració dels 100 primers dies de govern a l'Ajuntament de la ciutat i per això va organitzar una roda de premsa oberta al vell mig de la plaça de Sant Pere. Aquests primers 100 dies han servit principalment, segons ells, per situar-se i posar-se al dia de tots els temes que hi ha pendents a l'Ajuntament i alhora garantir el funcionament administratiu en tots els àmbits aquests primers tres mesos són, han estat bàsicament doncs, de, de, una presa de contacte en primer lloc doncs, amb, amb la institució, cap de nosaltres havia treballat mai a, a nivell institucional i menys doncs, en una administració pública de, de l'àmbit local i per tant doncs, evidentment hem hagut d'aprendre una mica doncs, com funcionava, entendre el tarannà, l'estructura i també doncs, el, el, desenvolupament i com, i com funcionen aquest tipus d'institucions, per tant això també ens ha portat doncs, a haver d'estudiar algunes eh, coses, haver de tenir en compte doncs, també doncs, mol, molts textos legislatius, mol, molts àmbits també doncs, que, que ens involucren i que ens afecten a nivell, a nivell eh, jurídic. Cada un dels sis membres de l'equip de govern va anar explicant què s'han trobat, com s'ho han trobat i quines han estat les primeres accions al capdavant de les diferents àrees. Hisenda. El regidor Francesc Rivera va ser l'encarregat d'exposar l'àrea d'Hisenda, una de les més delicades atès al magre estat de comptes de la corporació. Un primer pla d'ordenació i control de la despesa ordinària ha permès una reducció de la meitat del cost dels mesos de juliol i agost en relació a altres períodes de temps. Això s'ha aconseguit, segons el regidor, prioritzant la despesa tenent només les compres urgents. Nosaltres el que pretenem és consolidar aquesta despesa. El fet d'haver eh, passat a gastar la meitat i haver aconseguit estabilitzar el flux de tresoreria i poder començar a estar al dia també ha permès aconseguir Uh, doncs, que els proveïdors uh, fessin, fessin millors preus a l'Ajuntament, ja que en molts casos um, teníem uns preus que es podrien quasi entendre que se'ns cobrava una mica el, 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 uh, els interessos de demora i ja el preu. No? A partir del control i estabilització de la tresoreria, el següent pas és l'elaboració dels pressupostos amb la intenció de ser aprovats aquesta tardor i consensuar-los amb la resta de grups polítics de la corporació, uns pressupostos que hauran de preveure les implicacions econòmiques dels litigis oberts en les concessions municipals i que necessàriament hauran de buscar suport econòmic d'altres institucions per finançar projectes a Berga. Cultura i festes, educació i esports. Per la regidora Mònica Garcia, responsable d'aquestes àrees, cal involucrar més a les entitats per tal de fomentar la participació i alhora consensuar polítiques amb el sector implicat. La manca de personal especialitzat ha impedit poder iniciar amb més força l'intercanvi de propostes amb les entitats i la distribució arbitrària que, segons la regidora, hi havia en els pressupostos municipals, ha suposat un hàndicap a l'hora d'iniciar nous projectes. D'altra banda, doncs, una de les qüestions importants que ens vam trobar Uh, que jo crec que en totes les àrees ens hi vam trobar, doncs però a cultura hi havia hi havia qüestions que eren molt flagrants, era uh, la distribució dels pressupostos eh uh, en funció de les de les de les àrees, no? I realment, bueno, ja com a paquet, cultura, educació i esports tenia un pressupost uh, baixíssim en relació a la a la totalitat dels pressupostos i per altra banda, com a concretament dins dels pressupostos hi havia qüestions que estaven infravaloradíssimes, com per exemple la biblioteca amb 1.000 euros de pressupost anual per compres i activitats. Uh, evidentment, amb aquests pressupostos, doncs, poca cosa hem pogut fer a nivell econòmic. Uh, entre la, la, la situació que explicava el Titot, doncs, i la repartició que hi havia d'això, la repartició que també hi ha hagut de les subvencions fins ara, que han sigut eh, principalment donades a eh, entitats úniques, no? doncs ens, ens ha costat de, de poder començar a treballar. Reformular el pressupost augmentant la partida destinada a cultura i educació, prioritzar la participació i rendibilitzar eines ja existents com l'aplicació Berga Activa, que es pretén aprofitar per nous continguts culturals de la ciutat, són alguns dels objectius prioritaris de cada els propers mesos. Atenció a les persones. Per tal de donar un pas més en l'assistència a les persones, la regidora Anna Alzina va fer pública la intenció de l'equip de govern de realitzar un pla local de serveis socials que ajudi tant a millorar l'àrea com a fer un exercici de transparència i informació perquè tothom pugui conèixer els criteris i ajuts que es distribueixen des de l'Ajuntament. L'elaboració d'un pla local de serveis socials, vull dir, amb això com us han explicat els nostres companys, primer hem de fer una visió, no, d'un estudi de com estan les coses, no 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 es pot arrencar ja, però sí que veient com està la situació, doncs considerem que seria necessari per poder redefinir una mica l'àrea. També creiem que és necessari que hi hagi un reglament municipal de de serveis socials bàsics per tal de protocolitzar, no, tot el funcionament de l'àrea i el funcionament i ja a la vegada no? és una eina de, de transparència. Tothom sap eh, per quins motius eh, es, es, es donen les ajudes, s'ha fet una valoració, que ja hi són, però cre... hi són, aquest protocol hi és, però creiem que s'ha d'ordenar i s'ha d'informar també, no? s'ha de, de treure més enllà de, del funcionament diari. Un nou pla d'acció contra la pobresa per assegurar sostre, pa, llum, aigua i gas permetria per la regidora anar un pas més enllà de l'assistència social per començar a atacar les desigualtats i la pobresa a la ciutat. Urbanisme. La regidoria d'Urbanisme ha de fer front a les limitacions que imposa la llei de règim local, que impedeix cobrir les baixes dels treballadors, el que acaba revertint en cada cop menys personal qualificat i amb experiència per les tasques de la brigada d'obres. Aquesta mancança s'ha pal·liat històricament amb la contractació via plans d'ocupació. No és la solució, perquè personal molt especialitzat en poc temps deixarà de treballar per jubilació. Malgrat tot, pel regidor Oriol Camps, s'han establert nous criteris de treball prioritzant obres que poden aportar estalvi econòmic en el pressupost i aquelles que es consideren endèmiques. Hem treballat amb dos criteris. Bàsicament, el primer és aquell que ens pugui permetre si no curt a mig termini estalvis de pressupostos un, un, un exemple doncs, bé, és l'obra de substitució de tota la del polígon industrial doncs, per il·luminàries per de baix consum que no ens n'amagarem pas és una obra que en un principi va engegar l'anterior equip de govern i ens va semblar que complia el criteri i aquesta va anar endavant no? uh, o un segon criteri que eren coses que eren com una mica flagrants que potser no ens, han, no ens porten un estalvi immediat però que sí que mm, era una mancança ja molt endèmica. Un exemple seria doncs, els vestuaris del camp de futbol, que era una mancança que ens venia doncs, de, de molts i molts anys en darrere. Els objectius en els propers mesos són resoldre alguns problemes urbanístics heretats com els Pedregals o el Torrent de Santa Eulàlia i la remunicipalització de serveis públics prioritzant actuacions que puguin comportar un augment de la qualitat del servei i estalvi pressupostari. Recursos humans. La situació de la plantilla de treballadors de l'Ajuntament és complexa i més atenent a la situació econòmica de l'Ajuntament i les limitacions de la pròpia llei de règim local. En aquests 100 dies, però, la tasca més important ha estat, segons la regidora Sílvia Armengou, situar-se i intentar endreçar un veritable problema d'organització. Un altre dels temes que també ens hem trobat és una ordenació incompleta pel que fa a la plantilla del personal. Això el que vol dir és que es va aprovar una relació de llocs de treball a principis d'any, però eh, la majoria de llocs eh, oficialment no estan ocupats per ningú. És a dir, tenim uns quants treballadors, que representa que no estan treballant, no estan ocupant cap lloc de treball, i uns quants llocs de treball que representa que no estan ocupats per ningú. Evidentment això s'ha de resoldre i també hi estem treballant. Uh, un altre de, de, dels aspectes que ens hem trobat, doncs, com bé apuntaven el, també els companys, és que les substitucions no es cobreixen. És a dir, quan hi ha una baixa, tant si és una maternitat com una malaltia llarga, fins ara no s'havien cobert. Un altre aspecte també a destacar és els desajustos tant a nivell retributiu com contractual que hi ha al personal de l'Ajuntament. Uh, ens podem trobar, per exemple, amb persones que tenen un contracte per desenvolupar una tasca determinada i en realitat estan desenvolupant funcions que no són les que els hi correspondrien per contracte. També ens trobem doncs, persones, més d'una persona que estan realitzant la mateixa feina però que en canvi no tenen les mateixes retribucions. L'arxiu de personal ens l'hem trobat totalment dispers, documentació que està posada en caixes, que quan necessites buscar l'expedient d'una persona tens el tècnic de recursos humans eh, traient caixes sense saber on estan els papers, una situació bastant caòtica. Amb aquest panorama, l'equip de govern ha demanat assessorament directament a la Diputació de Barcelona respecte a l'adequació de l'organigrama i pretén canviar les relacions amb els treballadors atenent millor les seves necessitats. Per això també es contractarà personal per endreçar l'arxiu municipal i es crearà una borsa de substitucions amb la gent que, havent fet un procés de selecció, han quedat a les portes d'obtenir la plaça de treball i que han demostrat la capacitat, coneixement i pàl·lua suficient per la tasca a la que optaven. Un altre dels temes que es desencallaran és el pla d'ocupació de 15 persones que es va haver de refer per defecte de procediment i que aviat es podrà convocar degudament. Okay. Governació, promoció econòmica i barri vell. En aquests 100 dies de govern, segons el regidor Francesc Rivera, no han trobat encara cap projecte de promoció del comerç local ni estratègia turística en vigor de l'anterior legislatura i per això s'han marcat l'objectiu de treballar conjuntament amb els comerciants per establir estratègies a llarg termini i aprofitar els recursos disponibles. També s'intenta desencallar la situació de Ràdio Berga per normalitzar la situació de l'emissora municipal alhora que es vol iniciar els preparatius de l'organització de la Fira de Teatre Artesà de Berga. Després d'haver contactat amb la gent del casc antic, es vol establir un protocol de mesoveria urbana per donar vida al barri vell. Participació popular. Aquesta regidoria de nova creació i que depèn directament de l'alcaldessa Montserrat Venturós pretén fer de la participació la pedra angular de l'acció de govern i per això ja han començat a prendre contacte amb entitats si es vol estudiar el reglament orgànic municipal per elaborar un nou reglament més participatiu.